Procedim a la inauguració de l'exposició del doctor Jaume Ferran Clua, aquí a la seu del Col·legi de Metges de Barcelona. I bueno, doncs aquí tenim el primer plafó, que és l'entrada i presentació d'aquesta exposició, en el qual doncs, la idea és mostrar el doctor Ferran sempre treballant al laboratori, no? I per un costat i per un altre costat, mostrar l'exposició comença i acaba també amb el tema de les vacunes, no? Sempre, el doctor Ferran sempre vacunant. Bé, utilitzem tota la part de sota de l'exposició per mostrar diferents materials com els que hem comentat abans i en la presentació aquí dins. I bueno, són algunes petits tasts en el que tenim la intenció de mostrar qüestions, per exemple, de caràcter internacional. No? En Le Monde Illustré, com immediatament a França es fan ressò de la seva descoberta, no? L'any 85. I al costat, doncs, els llibres als que em referia, relacionats amb estudis relacionats amb la vida i l'obra del doctor Ferran, no? Des de Galdós, que en el seu Cronicon ja es fa ressò de la importància del fet aquest de la vacuna, com d'altres estudis, no? I fins i tot doncs, la seva recuperació pel primer franquisme en l'any 45 o la primera exposició que va fer el Museu d'Història de Medicina de Catalunya l'any 1985 al Saló del Tinell. Bé, com comentava abans, els primers plafons el que tracten d'explicar és de manera sintètica i molt directa, doncs és aquests primers passos del doctor Ferran, primer a Tortosa, amb Innocent Paulí i amb Josep Joaquim Landerer, amb els quals doncs, forma allò que s'ha anomenat la Facultat de Tortosa, la Facultat de Ciències de Tortosa, és a dir, un lloc en el qual doncs, es formen en el maneig d'instruments de laboratori i d'aquesta manera, doncs, en un moment en el que la medicina de laboratori gairebé no té lloc a les facultats de medicina espanyoles, doncs, el doctor Ferran i els seus col·legues doncs, comencen a aprendre a fer cultius, a aprendre a mirar a través del microscopi, a saber llegir aquestes preparacions microscòpiques i tot això amb la traça que tenien intel·lectualment el doctor Ferran i l'altre amb unes capacitats d'enginy tècnic, el Paulí, doncs van acabar fent una veritable societat que es va permetre doncs, tirar endavant aquestes iniciatives que venen a continuació. Una d'elles, per exemple, aquest exemplar de la instantaneïtat en fotografia, una publicació que és absolutament cabdal en la història de la fotografia, no només en aquest país, sinó des d'una perspectiva internacional. No? Com comentava abans, aquest és un dels objectes que va servir per a que els tribunals de justícia nord-americans resolguessin el tema de la disputa entre la casa Kodak Una casa alemana, la casa Juny. Bé, aquí en les vitrines doncs, es poden veure doncs, des del present que li van fer el Vibrio Coleri, que regalat pels estudiants de la Facultat de Medicina de Barcelona, un espectroscopi de Landerer, l'estoig, encara es pot veure això, espectroscopi del doctor Landerer, que és una petita meravella doncs, que ens va arribar fa uns pocs anys al Museu d'Història de Medicina, plaques ultraràpides, un exemplar del llibre que es comentava, n'hi ha molts pocs exemplars d'aquest llibre, diria que només resten un parell o tres. Plaques de vidre de malalts seus a Tortosa, pensem, en aquest període, càmera fotogràfica. Bé, tot això ens portaria a Marsella, amb fotografies, algunes de les quals doncs, ens ha prestat en Salvador Tió, i que mostren doncs, aquesta estada a Marsella, allà doncs, aprenent a llegir i a cultivar el vibrio del còlera en el laboratori. No? Això després ho porten a Barcelona en un viatge doncs, que té un cert caràcter d'aventura, perquè amb les capses de llumins amaguen aquestes mostres del vibrio i amb això doncs, es construeix també una mica doncs, la peripècia heroica, d'alguna manera, d'en Ferran. No?
Bueno, l'èxit, bueno, això porta a la descoberta i a la posada en marxa de la vacuna l'any 85 i a l'inici de la campanya anticolèrica a Terres Valencianes. I bueno, doncs això és un fet realment importantíssim en la història de la medicina del segle XIX. Serà un tema extremadament controvertit. El nombre de vacunats serà de milers. L'èxit de la vacuna doncs, serà cert i això doncs, generarà també bueno, doncs, un suport públic important al doctor Ferran, però al mateix temps s'inicia tota una oposició per part de diferents de col·legues i de polítics i l'afer acaba convertint-se en un afer realment polític, no? I això doncs, acaba significant o posant de manifest aquelles tensions de les que comentava abans de com la ciència i la política doncs, tenen una relació molt sèria i contundent des de aleshores, no? Bueno, ahí tenim bans municipals, tenim alguna carta que Pasteur li escriu al doctor Ferran, una petita mostra d'aquesta correspondència fluida que té Ferran al llarg de tota la seva vida amb científics estrangers. Tenim aquí cartes de Santiago Ramón y Cajal al doctor Jaume Ferran, que són objectes molt importants, entre altres qüestions, perquè aquí es pot posar de manifest bueno, doncs com compartien, com es feia ciència, no? Com es compartien experiències, com dibuixen, en aquest cas és Ramón y Cajal, que està fent dibuixos d'una càmera fotogràfica, per exemple, o d'allò que veuen en el microscopi, i com ho comparteixen amb els seus col·legues, no? En aquest cas amb el doctor Frank. És a dir, com estan construint ciència en aquest moment. Això són documents realment fantàstics, no? S'expliquen en detall, doncs he fet això, el laboratori m'ha sortit això, m'ha sortit allò. Bueno, la relació que té a Santiago Ramón y Cajal bueno, doncs es titula per aquí Relació d'amistat i de malentesos, no? Es parteix d'una gran amistat forjada a Saragossa. Ferran ensenya, com ha demostrat Salvador Tió a Santiago Ramón y Cajal, tècniques fotogràfiques. Bueno, després hi ha Cajal participa en la controvèrsia aquesta amb Ferran respecte a la vacunació anticolèrica a la campanya valenciana, es posiciona en contra i a partir d'aquell moment doncs, trenquen com a col·legues. Des d'aquell moment tenen una relació prou complexa, no? d'enemistat, es podria dir. Bé, en tot cas, l'èxit de Ferran es tradueix, en el cas de la ciutat de Barcelona, a 2 anys de la inauguració de l'exposició universal a la ciutat. La ciutat, en resposta a aquesta nova crisi epidèmica, doncs, decideix la creació del laboratori municipal. Això és molt important. És el primer laboratori bacteriològic que hi ha a Espanya en el segle XIX. I explica la importància de la resposta municipal davant d'un estat absolutament ineficaç, per un costat, amb una despesa sanitària gairebé igual a zero en aquell període i durant molts decennis igual. I bé, la importància de l'Ajuntament, dels polítics de Barcelona davant de la seva ciutadania. Aquesta preocupació doncs, bé, suposa una arrencada en matèria de recerca, de polítiques de programes de vacunació i també d'informar des de la perspectiva aquesta de la medicina en laboratori d'altres iniciatives que tindran lloc a la ciutat de manera immediata, com ara, per exemple, pues, per exemple, la creació de l'escorxador de la ciutat en 1891 a Hostafrancs, no? o la creació d'un espai per a desinfecció pública, és a dir, la medicina de laboratori, la idea aquesta que hi ha uns gèrmens causants de la infecció doncs, portarà a pensar la ciutat d'una altra manera, no? Un altre exemple seria les campanyes de sanejament urbà de l'enginyer Pere García Faria, impulsades per l'enginyer Pere García Faria per a tirar endavant doncs, un sanejament de les aigües brutes de la ciutat. Bé, quaderns de laboratori, premsa diversa espanyola que mostra aquesta popularitat que tenia el doctor Ferran a finals del XIX.
aquest plafó d'aquí doncs explica en aquest context de dues dècades de treball o dècada i mitja de treball al laboratori d'allà de la Ciutadella, doncs, la comissió que van fer a Oporto, no?, per a estudiar la pesta d'Oporto. Això doncs, es va traduir també en l'elaboració d'una vacuna, també és enormement disputada en Hafkin i controvertida. Bueno, hem vist a Ferran també doncs, en el vídeo que s'ha presentat en aquesta sessió inaugural, doncs, és que no sé com posar-me, però no donar l'esquena. Doncs hem vist el doctor Ferran amb animals, no? amb una cobaia, no? en el vídeo aquest. No? Doncs aquests plafons el que mostren són animals, no? I la importància que tenen els animals en ciència, en la ciència de laboratori, no? Cavalls, gossos, rates, cobaies, etc., tortugues, tot una gran quantitat d'animals que ara són objecte de recerca en història de la ciència des de fa una mica menys d'una dècada, però cada vegada més. No? Els animals tenen agència i els animals doncs, permeten també dibuixar temes de recerca en història de la ciència. No? I per això estan aquí, perquè tenen significat. No? Bueno, també en algunes d'aquestes imatges poden haver familiars, no, del doctor Ferran, alguns dels quals doncs, no són capaços de dir qui són. No? Això ens passa sovint amb el material fotogràfic que tenim al Museu d'Història de Medicina. Hem fet campanyes fa anys per tal d'intentar identificar aquest material fotogràfic, qui hi ha en les fotografies, perquè quan moren les persones propietàries d'aquestes fotografies sovint també se'n va aquesta memòria, no? I malgrat que tingués la fotografia, a vegades és molt complicat saber. Bé, doncs dossiers de premsa, com comentava abans, i publicacions. Publicacions, com he esmentat en la presentació, publicacions en castellà, publicacions també de pre-1900 i post-1900. És una quantitat de publicacions que va produir el doctor Ferran al llarg de la seva vida, espectacular. Espectacular, és un home, és un autèntic publicista i comunicador de la seva recerca. I això és molt, molt important perquè forma part d'una estratègia, no? Que quan veiem el seu arxiu, aquest fons, es pot entendre com Ferran des del primer dia sap que ha de construir. D'alguna manera se sent protagonista, és com si fos conscient del llegat que està construint o fent o donant. No? Fotos com hem comentat al principi, vacunant i de fotos d'aquestes de vacunació, fotos que semblen molt actuals, no? que les hem vist quan ens hem vacunat contra la Covid i hem vist que la gent es feia selfies, no? I es feia hi havia una certa alegria, no? Davant de la vacuna com salvavides que comentava abans, no? Doncs expectació però agraïment, i agraïment. El vídeo, bueno, la capsa que comentàvem, de la Francesca. Posa l'any 27. Després el reconeixement, en aquesta, bueno, això s'inicia aquest nou període en l'Institut Ferran, ja quan ha estat destituït i del laboratori municipal, en un conflicte, bueno, se li fan diversos expedients, però acaba la cosa molt malament, amb un conflicte molt personal amb Ramon Turró, que el portarà doncs, a sortir del laboratori. I a continuar el seu treball a l'altre laboratori, que és on passa la segona etapa de la seva vida, durant aquestes tres dècades, fent recerca sobre tot tipus de malalties infeccioses, produint vacunes, creant un autèntic empori i negoci empresarial al voltant de les vacunes. Bueno, va venir el rei d'Espanya, això és del 29, quan l'exposició, això és molt poc abans de morir el doctor Ferran. I bé, bueno, doncs és un reconeixement públic de primera magnitud, no?
La situació a Barcelona, en Ferran, des de finals del segle XIX i al llarg del primer tercer segle XX, és extremament conflictiva i això s'ha estudiat relativament, però ara no entrarem en això. De fet, aquí podem veure en aquest apartat doncs, de reconeixements, d'homenatges al mestre que s'ha perdut. No? Immediatament es publiquen obituaris, necrològiques, i es fan actes de molt volum. Hem trobat publicacions de diversos centenars de pàgines dedicades a homenatjar el doctor Ferran en l'any 29 i l'any 30. No? Publicacions estrangeres o publicacions de col·legues relacionades amb la seva metodologia vacunal, i hem acabat l'exposició per un costat amb aquesta representació del Vibrio colèric, una microfotografia seva, per un costat, i per un altre doncs, vacunant, com hem comentat al principi, vacunant, que és el que va fer des de l'any 85 fins gairebé la seva mort, i amb un bust del doctor Ferran, com comentava, entre aquells objectes artístics que formen part també de les col·leccions del Museu d'Història de Medicina de Catalunya. Sap de qui és el bust? No sap de qui és l'escultor? No ho sabem. No hem trobat signatura en el... No s'encarrega ni tampoc. Doncs això és tot. Si teniu alguna pregunta...